Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. La regidora d'Hisenda, Maria Jesús Viña, ha lamentat que Junts per Tortosa s'hagi mostrat inflexible en la negociació del pressupost de l'Ajuntament per al 2024. Viña ha assenyalat que el partit de Meritxell Roigé va optar per una estratègia de tot o res, i és que finalment van votar en contra del pressupost, amb el pavelló dels Josepets com a principal escull. Un tema, segons Viña, que el govern municipal encara ha d'acabar d'estudiar. I una negociació no pot ser o tot o res. Per tant, nosaltres, dintre de les propostes que se'ns van posar damunt de la taula, vam acceptar-ne algunes, perquè a més les portem dintre del Pla d'Acció Municipal, en una altra temporalització, però no teníem inconvenient a incorporar-les en aquest pressupost, en ares en aquest acord, perquè el que volem és acordar i tirar la ciutat endavant en el màxim consens possible. Per al grup de Junts no és així, ells hi van posar un escull en els Josepets, nosaltres en el tema dels Josepets vam dir que volem analitzar bé què és el que es pot fer allí, quins recursos tenim, no només en aquest famós pavelló, sinó veure tot el que es pot fer allí, quins recursos disposem, i que no era un no, que era un posem-ho damunt de la taula, anem-ho treballant, perquè estem treballant-ho també en el govern de l'Estat. Per tant, no era un no, era anem-ne parlant. Segons la regidora, el govern estava disposat a acceptar altres propostes de Junts, com ara recuperar els carrils bici, l'inici de les obres de la Rambla a Catalunya o la pista d'atletisme de Jesús. Aquestes propostes estaven acceptades. Ens demanaven també treure la concessió del pàrquing de la plaça d'Alfonso. En aquest punt vam dir que fins que no disposéssim d'un informe econòmic i de viabilitat no podíem prendre cap decisió. Per tant, tampoc no era un no, el que no podem fer és treure una concessió sense mirar com estan les coses. En el qual jo crec que era un bon acord a l'hora de poder-ho parlar. De tota forma, si ja n'hi ha un escull que cap de les parts pot acceptar, evidentment no pot arribar-se a cap acord. Amb tot, Viña s'ha mostrat molt satisfeta pel fet de poder aprovar amb el suport de la CUP uns comptes de més de 45 milions i mig d'euros. Han fet reunions, evidentment, els acords als que s'arriba comporten que hi ha hagut renúncies per part de tots, perquè la negociació és això, si no ja no ho seria, seria una imposició, que també és el que teníem com a referència als darrers anys, una imposició o això o res. La negociació és sentar-se, és parlar, posar els punts damunt la taula i les coincidències. I afortunadament no ha sigut gens difícil posar-nos d'acord, perquè aquest model de ciutat que contemplem en aquest pressupost va en la línia també del que defensa el grup de la CUP. Per tant, ha sigut una negociació una mica llarga, però molt profitosa, i en la qual ens emplacem a treballar el dia a dia, i la relació és molt bona, i els vull agrair moltíssim la seva predisposició i el seu to en totes les negociacions, tant al regidor, ja ho vaig dir ahir, tant al regidor, al senyor Arnau, com a les persones que l'han acompanyat durant aquestes negociacions. En qualsevol cas, la regidora d'Hisenda ha recordat que són els primers pressupostos que s'aproven al ple de l'Ajuntament en els últims 4 anys. A banda de que és el primer pressupost que s'aprova al plenari en un acord entre els diferents grups des de fa 4 anys, és un pressupost que recull tot el projecte i els eixos bàsics en els que treballa aquest govern, per transformar la ciutat, per apropar-la més a les persones, per invertir per a tots els tortosins i per a totes les tortosines, no només per a uns quants, i en obres que ens permetran aquesta transformació que necessita Tortosa. Estem invertint en transformació energètica, estem invertint per a les persones en les 2 llars d'infants, i estem invertint també en ajuts socials i en atenció a les persones, incrementant la dotació de programes que es dediquen a això, a atendre a les persones i a les seues necessitats, i també un pressupost més feminista, perquè actuarem també en aquest àmbit d'una forma molt important.